Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a una secció més de cinema i tecnologia, com sempre, aquí, a Metadata. Avui anirem al gra, perquè normalment us faig una entradeta així com explicant-vos de què parlarem avui. Ja ho heu llegit, d'acord? Ja ho heu llegit. Desenganyem-nos, ja està. Traiem aquesta mentida damunt de la taula. I més qui menys haurà vist el títol del vídeo, hauràs clicat en un enllaç d'un tuit. Així que va, anem a tractar-nos de tu a tu, que avui us vinc a parlar de 3 sèries tetxi que és que no us podeu perdre. No us les podeu perdre, no ho puc permetre. Cada una del seu pare de la seva mare i cada una d'una plataforma diferent. Així, repartint joc. Pedri, em diuen a mi a casa. I jo de tu em quedaria fins al final perquè la tercera per mi és la millor. Em té obsessionadíssim. Va, la primera que us fico damunt de la taula i segurament ja n'heu sentit a parlar és Adolescence, de Netflix. És sens dubte la sèrie del moment i tu diràs, Pol, no ens estàs descobrint res. Però ja sabeu, aquí parlem en clau tetxi. Per qui visqui a sota una pedra, Adolescence és la minissèrie que ho està patant ara mateix, està a Netflix i en 4 episodis d'una horeta cada una ens explica un drama judicial en el qual veurem que s'ha acusat d'assassinat a un nano de 13 anys. D'acord, fins aquí molt bé. I sí que és veritat que aquesta part de drama judicial està bastant ben tractada, però a mitja sèrie veiem com se'n van oblidant dels tics típics del drama judicial per passar-nos a parlar d'una altra cosa. Bueno, quan dic una altra cosa dic de moltes altres coses, però de la que m'agradaria centrar-me és de com afecten les xarxes socials als adolescents avui en dia. Són segurament la primera generació d'adolescents que no han concebut mai la seva vida sense internet, sense xarxes socials, sense relacionar-se a través de les xarxes socials. I ja no només les utilitzen per relacionar-se entre ells, sinó també per aprendre o escoltar molts i molts diversos generadors d'opinió i tot el que això pot comportar, tot el que aquests missatges poden fer en unes ments com les adolescents que s'estan acabant de coure, per així dir-ho. Sí, clar i català, tots aquests missatges de liberals, criptobros, masclistes, que des d'un temps cap aquí són discursos que pràcticament dominen les xarxes socials. I evidentment, i després de donar-li importància a això, que és el que li volia donar, si estem parlant d'adolescents i estem parlant també des d'una clau tecnològica, no podem no mencionar que és una sèrie que està rodada en pla seqüència. I el que veiem en aquesta sèrie és que cada episodi, que com us deia dura una hora, en una hora no es para la càmera, tot passa de seguit. Evidentment, tècnicament, això és una bogeria, estan rodant per internet, per YouTube, etc. un munt de vídeos del making of, de com s'han fet aquestes preses, de la dificultat, de com la càmera en certs moments passa, de que la poses en un dron i surt volant, llavors torna a baixar el dron i l'agafen i segueix l'acció amb càmera en mà. És increïble. O sigui, jo de vosaltres, si us ha agradat la sèrie i l'heu gaudit, mireu aquests vídeos del making of perquè és que encara li donareu molt i molt més valor. I això, si veus a sota les pedres i encara no l'has vist, crec que són al·licients suficients com per donar-li una oportunitat i a més veient que és una sèrie que està agradant i molt. Recordeu, 4 episodis d'una horeta a Netflix, la veus en una tarda de diumenge tontíssima. És que no la podràs treure, no podràs parar. També vull aprofitar el vídeo d'avui per parlar-vos d'una altra sèrie com és The Last of Us, la sèrie de Max basada en el popularíssim i exitosíssim videojoc homònim sobre els periples del Joel i l'Ellie en aquest món postapocalíptic causat per la infecció a nivell mundial d'un fong que s'apodera del cos humà, el Cordyceps. Em sento una miqueta absurd fent sinopsi de The Last of Us perquè estic segur que la gran majoria ja la coneixem. Ja sigui perquè heu vist la seva primera temporada o perquè heu jugat al videojoc. I si no, espavila't en posar-te al dia perquè això sí que va per tots i totes. Apunta a l'agenda, al calendari, a un pòsit enganxat al front perquè ho vegis cada matí quan et vagis rentar les dents. És igual. Dilluns 14 d'abril i després de 2 anys arriba la segona temporada de The Last of Us. Una segona temporada que ens irà fent arribar episodis cada dilluns d'un en un fins a fer-ne 7. D'aquesta segona temporada se n'espera que desenvolupi els esdeveniments de la segona part del videojoc, esdeveniments que ens presentaran a nous i importantíssims personatges com l'Abby, interpretada per l'actriu Kathleen Denver. Recordeu, dilluns 14 d'abril, primer episodi de la segona temporada a Max. I per últim, però no per això menys important, de fet, la més important és la més important. Les altres dues, si voleu, les oblideu. M'és igual. L'heu de veure, perquè és que l'heu de veure, no hi ha una altra, una sèrie que acaba d'acabar la seva segona temporada. I es tracta ni més ni menys que Severance. O sigui, no vulgueu saber l'obsessió a tots els nivells que porto amb aquesta sèrie. També, si has estat vivint a sota les pedres, sinopsi ràpida. A Severance veiem com una companyia ha inventat un procediment que amb la inserció d'un xip al teu cervell fan que puguis separar la teva persona de la feina de la vida quotidiana. És a dir, qui passa per aquest procediment, quan entra a la feina i en surt, no se n'en recorda de tot el que ha passat allà dintre. És com si no ho hagués viscut. Per tant, una de les primeres coses que descobrim aquí és que això fa que ja existeixin
dues personalitats dins d'un mateix cos, que les anomena Ini, pels que es queden dins de la feina, i Outi, pels que es queden a fora. En una primera temporada que es queda una mica més en el misteri i en el desenvolupament d'aquesta idea de la separació, acaba desembocant en una segona temporada, que és la que jo acabo d'acabar i que m'ha deixat, doncs, bojíssim, que indaga molt més en situacions que només aquesta premissa ens pot donar. A banda de seguir-nos tenint allà amb el misteri i regalar-nos metàfores cada 2x3 amb un tractament, a més, del color increïble. Hi ha 3 colors que predominen, el verd, el blau i el vermell, cada un té un significat. Tot això és bojíssim, és increïble. Tècnicament està rodada increïble, també cada pla, cada manera de gravar tant a dins com a fora són completament diferents i ens deixa sobretot reflexions de com les grans companyies tracten els seus treballadors, com et volen totalment alienat de la teva vida personal i que tu sempre estiguis disponible i que sempre responguis a les seves fins i tot absurditats. I amb un desenvolupament de personatges que a mi, a dia d'avui, si em pregunten, a mi els que m'importen són els Inis. Els Outis és que m'és absolutament igual. De debò, no us podeu perdre aquesta meravella. Estic intentant parlar sense spoilers. Ja sabeu que sempre que parlo sense spoilers ho haig de dir, em costa molt, i més quan intento parlar apassionadament d'alguna cosa que m'agrada. És una sèrie que teniu a Apple TV+, és una llàstima perquè hi ha molt poca gent que tingui Apple TV+, però sempre dic el mateix, si fa poc que has comprat algun producte a Apple o tens pensat comprar-ne algun, que sàpigues que pots activar 3 mesos gratuïts de la plataforma, que si no tens cap producte d'Apple o no tens pensat comprar-te cap, hi ha una setmana de subscripció gratuïta, i si no, escolta'm, jo et dic que val la pena, ja ni que sigui només per veure les 2 temporades de Severance, t'ho juro que no t'arrepentiràs, i si no, vine a exigir-me els diners de la subscripció, no pateixis. I també pots aprofitar per veure i sèries tan bones com Ted Lasso, Silo, Slow Horses, Pachinko, una pel·lícula que em va agradar molt com és la de Tetris, que també només es troba aquí a la plataforma, però si aquest 2025 només pogués recomanar una sèrie, seria Severance. Apa, fins aquí teniu 3 sèries exquisites que estic segur que no us arrepentireu, són 3 joies absolutes que estic segur que seran a tots els tops a final d'aquest 2025. I si has arribat fins aquí, ja ho saps, el que dic sempre, t'ha agradat i t'ha entretingut suficient el vídeo com per deixar-te un bon like, és completament gratuït, i ja si vols estar sempre atent o atenta quan pugem aquest tipus de vídeos, subscriu-te al canal. Fes-te un favor, mira Severance. Vinga, ciao!